soc el Francesc. Et recordo que pots subscriure't a tots els canals i grups que apareixen a baix. Gràcies. Ara, Sael ens parlarà de la tendència a pensar en petit. Avui m'agradaria parlar sobre un dels problemes, segons la meva pròpia anàlisi més habitual i repetitiva, dins de la Terra per a les llavors estel·lars, que moltes vegades les porta a una frustració constant i a manifestar un constant bucle de realitat estàtica que sembla no avançar mai. A nivell psicològic bàsic, és el més normal del món perdre la força, la passió, les ganes o la determinació de seguir endavant quan d'entrada estàs predisposat a no aconseguir-ho, o bé quan una persona t'està repetint constantment que no creu que sigui possible o que cal mantenir els peus a la terra. Com t'hauràs adonat, aquesta és la continuació del vídeo. Existeix l'impossible? Hi ha una dita que al·lega el següent: cal viure amb la vista al cel i els peus a terra. Aquesta dita es refereix al fet que el correcte és viure somiant amb quelcom de millor, però sense separar-se o allunyar-se de la perspectiva que les coses són com són i no les pots canviar. Bé, no vaig estar mai d'acord amb aquesta dita. Per molt que miris al cel i apuntis en aquesta direcció, no pots volar sense enlairar els peus en algun moment. També pot fer referència que, encara que percebis allò que vols aconseguir, mai perdis la sensatesa. Tanmateix, la sensatesa depèn també del punt de vista i, sobretot, del nivell de consciència de la persona en aquest cas, perquè és clar que hem de ser prudents i curosos amb les nostres decisions i les nostres accions i tenint en compte les regles que apliquen a la realitat que hem contextualitzat per a nosaltres mateixos, les regles del joc. Fins i tot a l'hora de trencar aquests acords o aquestes cadenes, intentant canviar-les, cal fer-ho amb la intel·ligència necessària per protegir-te i no fer-te mal. És clar, però en el cas, per exemple, d'una llavor desperta que comenta a una persona Matrix que tots som els creadors de la realitat i que pot aspirar a alguna cosa millor que la vida que li està fent infeliç, la persona Matrix tendirà a pensar que la primera està sent immadura, efectivament somiadora, inconscient o fins i tot que està malament del cap i que tard o d'hora toparà amb un mur que la farà molt de mal. Aquest mur, segons la persona Matrix, es diria realitat. Aclareixo que faig servir els termes llavor desperta i persona Matrix perquè puguis entendre'm, però tingues sempre en compte que no hi ha un blanc o negre absolut. Hi ha molts nivells, i no només cap amunt o cap avall, sinó en totes les direccions. Sempre hi ha molts nivells, en pràcticament tot el que puguis pensar. Fins i tot gosaria dir
que no és una cosa que es limiti a succeir a la Terra. Cada densitat té les seves pròpies normes establertes, en teoria, i dic en teoria perquè la veritat és que, com la pròpia naturalesa de la ment, tot va canviant, evolucionant. Mai no està quiet i hem d'estar oberts a noves idees i perspectives. I quan creiem saber com funcionen les coses, allò possible i allò impossible, allò fàcil i allò difícil, allò bo i allò dolent, de sobte un dia les coses es barregen, es fan difuses, són relatives o s'inverteixen per complet i per aquesta mateixa raó aquest tipus de debats existencials també els trobes aquí. Perquè a més, ni tan sols vivim tots en una densitat. Cadascun de nosaltres és una densitat en si mateixa que connecta o concorda amb les altres en certs punts i aquests acords es poden modificar, crear o diluir, simplement parlant amb l'altra persona i debatent els diferents punts de vista, adaptant els que et serveixen, respectant els que no i compartint entre tots. Tornant a la situació entre la llavor desperta i la persona Matrix. En aquest cas, per exemple, cadascú estaria assenyat des del seu punt de vista i el seu nivell de consciència o la seva percepció, sent que cadascú viu o experimenta densitats tan diferents o amb bases o regles tan dispars que la sensatesa és relativa a cadascuna. No obstant això, i com ja comprendràs, un és capaç d'entendre per què l'altre pensa diferent, mentre que l'altre no té aquesta capacitat, ja que la primera està en un nivell de consciència tècnicament superior a la segona. Com deia fa uns minuts, i malgrat un major nivell de consciència, és fàcil perdre la il·lusió o la persistència en alguna cosa quan algú del nostre entorn ens està repetint constantment que baixem dels núvols. Però les implicacions que té a nivell psicològic no són les úniques, o més aviat no acaben aquí. Perquè una de les tècniques per gravar al nostre inconscient qualsevol cosa es basa en la repetició. I si posem totes les nostres forces a nivell conscient a manifestar alguna cosa mentre el nostre inconscient ens diu que no ho aconseguirem, el resultat tendirà a ser un bucle de decepció constant que acabarà destruint la paciència i l'esperit de qui ho intenta. En un futur m'agradaria parlar més sobre si algú et pot fer compatible amb esdeveniments negatius. Però de moment el que t'he de dir és, per una banda, que no siguis tu mateix aquesta persona. I en segon lloc, que hauràs de treballar la confiança en tu mateix per arribar a un punt en què sàpigues amb tota claredat que allò que una altra persona allò que una altra persona cregui que et succeirà està basat exclusivament en les normes, l'experiència i la creença de la realitat d'aquella persona, que no ha d'aplicar-se en absolut a les teves. Ja de per si mateix, com dic, és una cosa que pot arribar a succeir aquí mateix, el fet de creure, basant-nos en l'experiència, que A més B és igual a C, i que ens arribem a limitar a nosaltres mateixos o en conjunt
però a la Terra això es veu extremadament exacerbat a causa de la fortíssima programació que des de petits se'ls aplica. La immensa majoria de les persones tendeixen a adoptar una mentalitat tard o d'hora de resignació, i això és més que natural, no només a nivell psicològic, ja que s'exerceix una gran pressió social des de nens que al final acaba calant en l'inconscient, sinó també per la immensa i pastosa sopa de freqüències que els envolten i influeixen constantment. Llei de freqüències dominants. S'empenyen les persones a la mediocritat, a ser simplement un pobre sac d'ossos i carn que hi passa per obra de la casualitat i que ha d'adoptar la seva part i que ha d'aportar la seva part al sistema darrere del progrés de la humanitat, o simplement viure la seva vida que, segons ells, és una sola, sobrevivint amb una feina que estigui disponible per menjar, créixer, reproduir-se i finalment morir. És a dir, mentalitat 3D en tota la seva esplendor. I per si no fos poc, dificulten al màxim la possibilitat d'escapar d'aquest sistema o aspirar a alguna cosa millor perquè aquesta mentalitat sigui perpètua. En això es basen la majoria de les religions també, sent absolutament impensable estar a l'alçada de la mera comprensió que els seus déus arriben a tenir, ja que una persona amb aquest poder o comprensió només podia ser un déu. Bé, treu les teves pròpies conclusions. Allò difícil allà és trobar algú que, malgrat aquesta dificultat, li demostri al món que tot és possible, que el món no és com és i ja, i que tots podem afectar i canviar-lo. Per descomptat, la meva recomanació per això és que no estiguis predisposat al fracàs, però sí prepara't per al mateix. Sí preparat per al mateix, que no estiguis predisposat al fracàs, però sí preparat per al mateix. Com vaig dir anteriorment, canviar les regles és el nivell més difícil del joc, especialment si afecta a més persones a part de tu. Pren-t'ho amb calma. Estudia el funcionament de la teva realitat. No donis res per fet ni res per aconseguit o per perdut. Simplement avança. Segueix avançant. Segueix intentant, provant diferents camins del teu laberint, diferents maniobres en el teu trencaclosques. Accepta la realitat que avui vius, però no descartis que pugui canviar en algun moment. Tot depèn de tu, de la teva paciència, de la teva determinació, de la teva perseverança i de la congruència de les conclusions temporals, perquè sempre han de ser temporals i congruents. Observa, segueix endavant i un dia t'adonaràs que les teves idees tenen una base sòlida que no podrà tirar avall qualsevol. Treballa en diversos nivells si ho necessites. Però mai desisteixis ni et facis petit. Ets la font. Per descomptat que et pots haver complicat la vida, però què vols pensar quan desencarnis i et vagis a l'altra banda?
Què vols pensar quan desencarnis i et vegis a l'altra banda? Pensa. Quina experiència tan trista i esgotadora he tingut. Al final vaig acabar rendint-me. O per contra, en cap moment em vaig rendir. Vaig fer una cosa admirable. Fins i tot vaig arribar a aconseguir el que ningú no pensava que podria fer. Quina d'aquestes dues opcions escolliries? Això és per pensar. És així de simple. Què desitges? Això et faria feliç? És molt difícil? De debò ho desitges amb tota la teva ànima? Doncs, au vinga, aconsegueixo. La por i la incertesa sempre hi seran. Deixaràs que controlin la teva vida. T'arriscaràs a perdre't una cosa meravellosa per això? Per acabar, deixeu-me dir unes paraules. Aquell que crea un nou camí, que demostra alguna cosa, perdó, fixeu-vos bé en el que estic dient. Aquell que crea un nou camí, que demostra que alguna cosa és possible, es veurà sempre sol en un viatge en què tots li van repetir que no ho aconseguiria. Sahel DR. Atenció, quedeu-vos amb aquestes últimes paraules. Aquell que crea un nou camí, que demostra que alguna cosa és possible, es veurà sempre sol en un viatge en què tots li van repetir que no ho aconseguiria. Bueno, a mi m'ho han repetit moltes vegades, però com que sóc tan rebel, al final he fet el que volia fer. I no m'ha escoltat ningú. Bé, gràcies, amic Sahel. Davant el que he llegit em quedo mut. No es pot expressar millor. Moltes vegades he estat a punt de deixar-ho tot. M'he dit a mi mateix, prou, s'ha acabat. Ja n'he tingut prou. He volgut rendir-me i seguir una existència avorrida i sense sentit. Però sempre passava alguna cosa. O algú m'animava amb les seves paraules i em donava alè. Entenc que el que faig no ho faig per mi. Ho faig per tots, per la humanitat, per la terra, per les meves idees i principis també, és clar. Ho faig perquè necessito fer-ho i perquè algú pot necessitar unes paraules d'alè en aquests moments. Per tot això continuo i dono testimoni. Espero que les meves paraules no caiguin en un sac aforadat i que les paraules de Sahel calin profund en tots els cors. Paraules molt oportunes del meu bon amic Sahel, a qui li envio una gran abraçada. Gràcies a tots vosaltres per compartir el vídeo, perquè arribi a més persones que potser ho poden estar necessitant. Gràcies pels likes i comentaris. Gràcies per participar.
Gràcies als moderadors. Gràcies també a totes les persones que se sumen a aquesta gran família. Sempre al meu cor.